Bon dia a tothom. Good morning. Anem a iniciar aquest simposi i la meva intervenció serà molt breu, només per donar la benvinguda a les persones que sou aquí, agrair especialment al secretari d'Universitats i Recerca, Antoni Castellà, secretari d'Universitats i Recerca del Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat, que vingui per obrir aquest simfòsium, i no només per obrir el simfòsium, sinó tot el suport que des de la Secretaria d'Universitats s'està donant al programa amb el que estem implicats totes les universitats de Catalunya que oferten estudis de mestre, universitats públiques i universitats privades, i amb el que també està integrat el Departament d'Ensenyament a través de la Secretaria de Polítiques Educatives, i que estem d'un a terme doncs, un programa, com vosaltres sabeu, pràcticament tots els que esteu aquí, per tant no em referiré amb ell ara, un programa que intenta integrar accions per la millora i la innovació amb la formació de mestres a Catalunya. Com sabeu, el programa està estructurat en una sèrie de ponències, teniu els títols d'elles, i entre nosaltres tenim els ponents que des d'aquesta primera hora del matí ja estan entre nosaltres, que hi participaran al llarg d'aquesta sessió. Després d'aquesta primera inauguració, d'aquesta acte d'inauguració, intervindrà el professor Harry Labonen, de la Universitat de Helsinki. Després intervindrà també el professor James Fraser, de la Universitat de Nova York. Després intervindrà a la tarda la professora Rossella Certini, de la Universitat de Florència. Després intervindrà també el professor Kimmo Koskinen i Pekka Tukkonen, d'Escoles de Pràctiques, el primer director d'una escola de pràctiques de formació de mestres, i l'altre un director d'escola, també de Helsinki. I intervindrem també en una sessió, Enric Prats i jo mateix, que coordinem el programa MIF, el programa de millora i innovació en la formació de mestres, amb la sessió de la tarda, fent una presentació sobre la situació de la formació de mestres a Catalunya amb una perspectiva d'anàlisi internacional. Bé, us agraïm de veritat l'acceptació que ha tingut aquest simposi. Sabem que tots estem molt ocupats, que no és gens fàcil deixar buits aquests dies a les facultats, perquè estem en un segon semestre, per tant hem tingut que combinar molt. Tothom el que està aquí vindrà les hores que pugui i els altres vindran després, però agraïm molt la presència de tots els que hi sou i especialment els membres del Consell de Coordinació del Programa de Millora i Innovació en la Formació de Mestre, tots els degans i deganes i persones que representen a les facultats, perquè això que estem fent avui és un exemple del treball col·laboratiu que van començar tots plegats, totes les universitats i Secretaria d'Universitats i Ensenyament, fa un any i mig, més o menys, i que per tots els que hi participem és un estímul i també és una senyal de que estem construint coses. Després veurem si el que construïm sortirà bé o no, això ja ho veureu, entre tots ho analitzarem. I per construir millor doncs hem volgut mirar fora i mirar experiències d'interès com les que avui podrem escoltar. Crec que aquesta posició autocrítica i de reflexió que tenim sobre el moment amb el que estem és una condició necessària, no suficient, però sí necessària per poder millorar. I crec que això és el que estem. I a partir d'aquí doncs anirem avançant. Només vull fer esment a una col·laboració puntual que està representada avui no per l'ambaixador de Finlàndia, que havia estat la seu desig, sinó per Auli Leskinen, de l'ambaixada de Finlàndia, amb la que hem tingut una col·laboració al llarg d'aquests mesos perquè ens ha permès doncs, mantenir algunes reunions amb universitats d'allà, com farem també amb altres països, i que agraïm la seva presència i la seva col·laboració amb aquest programa del MIF. I no em toca res més ara, i per tant donar la paraula i tornar l'agraïment a Antoni Castellà per la seva presència i la feina de la Secretaria d'Universitats al costat de totes les universitats. Gràcies, senyor Miquel Martínez, coordinador del Programa de Millora i Innovació en Formació de Mestres, subdirector general d'Universitats, senyor Josep Ribas, director del Programa de Formació Contínua, senyor Eduard Batllori, degans de les nostres universitats, professors de les nostres universitats, ponents, dear guests, on behalf of the government of Catalonia, we have to thank you very much just to join with us, to be here. I'm sure you will join it.
we can also enjoy this, I think, absolutely spectacular surrounding that we have, that it's a just an example of the creativity of the Catalan culture, but especially we have to thank that we can share with you some of the reflections of where your experience in different countries, different universities, because for us, this is a fact that it's quite in the middle of our political agenda. So thanks a lot to be here. Gràcies a tots vostès. Senyors i senyores, no pretendem un seminari d'aquest tipus ni molt menys fer una aproximació en termes acadèmics, no és el meu àmbit acadèmic, per tant, en qualsevol dels casos jo avui només puc aprendre, però sí alguna reflexió des del punt de vista polític, que és la meva responsabilitat a la Secretaria d'Universitats i Recerca. El 2011, quan vàrem prendre possessió un nou govern i, per tant, un servidor a la Secretaria d'Universitats i Recerca, ens trobàvem en una situació molt i molt complexa. La majoria de vostès l'hem patit des del punt de vista de restricció pressupostària. Quan et trobes en una situació així, probablement pots prendre dues decisions. Pots prendre la decisió de intentem anar fent i que no ens fem mal, o intentar que l'impacte sigui el menys negatiu possible, sempre és negatiu, el menys negatiu possible, i intentar a la vegada amb el sistema prendre decisions que afectin l'estructura. En aquell moment, molts de vostès coneixen, varen presentar una mica els eixos més essencials del que anomenàvem estratègia del model universitari 2020, i que lògicament avui ni molt menys ja toca repassar-ho, però sí que tenia que veure amb aquells eixos essencials, pensant que feia 10 anys de la llei d'Universitats de Catalunya i 10 anys probablement de que havíem desenvolupat aquella escletxa que teníem a l'Estatut en termes de foment de la recerca que ens permetia crear una estructura catalana pròpia. I probablement també ho fèiem perquè deu ser dels pocs àmbits en els quals diferents governs amb colors diferents han passat pel govern, però en termes generals o essencials, quins eren aquells eixos principals en els quals hi ha hagut consens polític i que ha donat estabilitat a un sistema, des de, almenys la meva opinió, d'universitats i de recerca, d'una alta qualitat. Aquests elements, alguns d'ells els més rellevants, era el concepte diferent a Catalunya de retenció i atracció de talent, i per tant tot el que havia significat Serra Húnter, el que havia significat ICREA i com consolidàvem hom, en el cas de Serra Húnter, doncs hi podíem fer alguna aportació de millora, com podíem mantenir i protegir un sistema de recerca però que a la vegada ens permeti també incidir en un canvi de model econòmic, el qual sigui molt més basat en coneixement, com podem incidir amb una oferta acadèmica de qualitat i amb un nivell encara més gran, si pot ser, d'internacionalització, i com això ho fèiem des del punt de vista sostenible econòmicament, que vol dir tocar de peus a terra al final. La veritat és que l'objectiu també era treballar-ho en el sistema universitari conjuntament amb el sistema universitari. La veritat és que després d'aquests 4 anys, si ens mirem l'àmbit de la recerca, el nostre sistema universitari no només segueix sent referent, sinó que el seu impacte és molt i molt important. Justament aquestes setmanes, encara publicant algunes dels grans de l'IRC, seguim sent en aquests moments el segon país de la Unió Europea en captació d'IRCs per milió d'habitants. I les nostres universitats, en aquests moments en tenim 4 en alguns dels rànquings de les de menors de 50 anys, entre els 100 primers, 2 entre els 200, 1 entre els 100. Reivindico això perquè moltes vegades vostès, com a comunitat universitària, deuen haver escoltat si no està gaire bé estar entre els 200 o entre els 100 primers. Recordo sempre que Research Oriented, universitats orientades a recerca, n'hi ha 30.000 al món.
Per tant, tindre institucions a Catalunya entre els 100 i entre els 200 respecte als 30.000 i respecte a les de menors de 50 anys estar entre els 100, jo crec que és molt rellevant per un país petit com el nostre, dimensió de 7 milions d'habitants. En termes de com impactem i transformem una economia la qual hem tingut durant aquests anys i ens ha portat a una crisi profunda gens basada en el valor afegit, les nostres universitats han fet un esforç importantíssim en com incorporem doctors a la societat. Em permetran dir no només a la indústria, a qualsevol tipus d'organització que no sigui pròpiament a la pública, o com podem generar empresa que creï llocs de treball des de base científica. Però tot això ha estat gràcies a la mínima sostenibilitat econòmica. I com ha estat possible això? Ho ha estat perquè es va prendre una decisió molt complexa i difícil en el seu moment, que era pujar els preus de la universitat, malgrat ho vàrem fer en un sistema per renda, i per tant aquell que més té més aporta versus aquell que no pot i que per tant li queda cobert, però això és una realitat i això va suposar el que decidíssim que no podíem seguir senzillament amb una política de despesa, que havia de fer una política d'ingressos, i la part de despesa ha estat suportada per la comunitat universitària, per les persones, pel professorat i pel personal d'administració i serveis. Quan un repassa quin ha estat la deducció de pressupost, és l'impacte directe en les nòmines. I malgrat això, el sistema s'ha mantingut i molt, i la captació de recursos, tercer eix per sostenibilitat, la captació de recursos europeus especialment en el nostre sistema ha estat amb un increment enorme. Sempre poso com a exemple dels recursos del més excel·lent, dels IRC que arriben a Catalunya, a Espanya, perdoneu, el 56% d'aquests recursos es queden a Catalunya. No hi podríem posar cap exemple de la societat catalana, cap que sigui tan competitiu com l'universitari en termes de captació de recursos europeus. I això ha preservat la qualitat del sistema, l'esforç, per tant, de la nostra comunitat universitària. I un tercer eix, en el mateix nivell de rellevància, és la qualitat en l'oferta acadèmica. I aquí hi ha hagut diferents programes respecte a màsters internacionals, la programació de graus, a les diferents comissions d'àmbits que s'han treballat en l'àmbit de la comunicació, de l'arquitectura, del turisme. Però aquí és on defineixo que la més important de totes, la que ha estat la més rellevant en termes de país, és precisament el programa de millora i innovació en la formació de mestres. I la posaria, i ho dic sincerament, en el mateix nivell de la nostra estructura pròpia de recerca o amb el mateix nivell del programa global de com transformem l'economia del país. Exactament en el mateix nivell. I per això em permeto, i els agraeixo l'oportunitat avui de dirigir-me a tots vostès en la felicitació. Dic la felicitació perquè aquest és un programa impulsat per tot el sistema. I jo crec que això connecta amb la millor tradició des de la Mancomunitat de Catalunya, en el qual es començaven a construir en aquell moment el que podríem anomenar estructures pròpies, i una de les principals va ser un model propi d'ensenyament, d'educació. I connecta amb el punt àlgid amb la millor tradició republicana del nostre sistema. I per tant, en aquest sentit, ho vull personificar, però hi som molts en la comunitat treballant amb el senyor Martínez, amb el senyor Enric Prats, amb tots els degans, i amb tots els degans també, perquè ens hem posat d'acord en termes de sistema. I el més important a vegades és posar d'acord el sistema i treballar com a sistema. A vegades tenim el risc de tenir ocurrències, especialment els que ens dediquem a la política, i el més rellevant és no tenir ocurrències, senzillament treballar com a sistema. I en aquest moment jo crec que el programa, la comissió en si, que aglutina tot el sistema català, ens permet fer un salt endavant. Els resultats, i coneixen molt més vostès els han impulsat, per tant, des del doble grau, fins i tot a les convocatòries, o l'èxit de les convocatòries d'innovació i recerca en l'àmbit o els programes de mobilitat, crec que això ens permet una gran oportunitat. Crec que en aquests moments
ens permet tindre l'oportunitat, fins i tot els diria que al marge del legislador, en termes de formació de mestres, prendre decisions de sistema i repensar-ho tot o no, però en qualsevol dels casos poder-ho fer conjuntament i tornar a situar, torno a dir, en la millor tradició d'aquest país, tot allò que totes i cada una de les facultats han treballat pròpiament elles, contínuament, posar-ho al servei del sistema, tenir massa crítica per pensar com som capaços de ser referents en aquest sentit. I és la millor manera, també, de que la societat catalana hi prengui consciència. Acabo ja, per tant, en aquest sentit. Estem en un moment històric del país. Probablement jo penso que el moment més històric en els últims 300 anys. Existeix un anhel democràtic que ve des de les bases del país per decidir què és el que volem ser, què és el que vol ser aquest país de futur. El 27 de setembre, per alguns, no pot ser compartit per tothom, pot ser un punt d'inflexió o una oportunitat d'inflexió en aquest sentit. I alguns, torno a dir, jo m'incloc, pensem que aquest país nostre definitivament ha de ser un país normal, com tots i cada un dels països dels ponents que avui ens faran una reflexió. En aquest procés i en l'agenda política desenvolupem el que s'anomenen estructures d'estat. De fet, construir estructures d'estat per a aquells que pensin que aquest país ha de ser normal o no ho ha de ser, és bo en si mateix en termes d'una comunitat. Però quan parlem d'estructures d'estat i probablement més amb l'agenda mediàtica, en seguida on pensa en estructures més institucionals. Però també són molt essencials les estructures socials d'estat. I crec que perquè un país esdevingui de qualitat, els seus ciutadans han de tenir l'oportunitat en igualtat de desenvolupar una vida digna, justa i en pau. I la condició necessària, no la suficient, però la condició necessària de ben segur és tenir un bon sistema de salut, però si molt, em diuen molt més, un excel·lent sistema d'educació. Són les dues condicions bàsiques per a un país, la salut física, deixem-ho dir així, i la salut intel·lectual. I els dos eixos principals del benestar en un país es representen en un excel·lent sistema d'educació. Per tant, avui parlem d'una estructura d'estat, jo crec, de les més importants del país, la que possibilita ciutadans cultes i, per tant, ciutadans lliures. Moltes felicitats. Gràcies.